dia, tot i que avui tenim temperatures bastant agradables, fa sol a la majoria de les illes, tret de punts de l'interior nord de Mallorca i qualque punt de Menorca, la resta, la veritat que fa sol. Estan pendent d'un canvi, tot i això. El canvi que arribarà aquesta pròxima nit en forma de vent de tramuntana i s'estendrà bona part del cap de setmana, com a mínim fins dissabte cap vespre. Diumenge sembla que quedarien restes només d'aquest canvi de temps. Canvi de temps que serà significatiu, sobretot en davallar la temperatura i en vent. Ara en parlarem, però començarem, com sempre, repassant una sèrie d'imatges que m'haureu fet arribar al correu electrònic, cap d'artrutge i cap vespre, pinzellades de Nígols Alts, sortida del sol avui de matí, mateixes pinzellades de Nígols Alts. Avui, com dèiem, han crescut bastant de Nígols a l'interior de Mallorca, Serra de Tramuntana sobretot, imatge des de Binissalem amb aquests Nígols que creixien, un petit capell tapant el cim del Puig de Galatzó, també a Menorca, Camí del Pilar, Ciutadella, des de Santa Eugènia, interior de Mallorca, Magaluf també, això a primera hora del matí. Però a altres bandes fa bastant de sol, temperatura agradable, la gent ho aprofita, per exemple, per anar a la platja. També des de Sant Jordi, aquí amb el cel completament estirat, no tant cap a Muro, aquí sí que havien crescut algunes petites nivolades, a Eivissa no, realment cap a les Pitiuses fa un dia radiant. Acabem amb aquesta imatge, des de Salines de Fornells, a Menorca, també amb un dia esplèndid en aquest sector. I repassarem també tot seguit quina és la situació actual, perquè ara mateix fa bastant de sol a moltes bandes, sobretot del sud de les illes, però també veurem més nívols en les càmeres del nord. Aquí al port de la Savina, 24 graus, una de les temperatures més suaus ara mateix. Per cert, que és en el sector de les Pitiuses on els termòmetres més s'han enfilat. 24 amb un 42% d'humitat. No és precisament gaire elevada, sobretot en un lloc que està molt prop o molt proper a la vorera de la mà. Un altre punt, en aquest cas, anem cap a l'interior d'Eivissa per veure també el dia radiant, és la càmera de Sant Llorenç, i aquí ara mateix tenim uns 23 graus de temperatura, tot i que, per exemple, cap a l'aeroport d'Escolalà s'han enregistrat fins a 26 graus, per tant, un ambient bastant agradable. Un altre punt de contacte, anem a la càmera de Calvià, a Mallorca, per veure petits nígols a la Serra Tramuntana. Fa una estoneta eren bastant més desenvolupats, aquí en treu el nas algun d'una miqueta més gruixat cap al Puig de Galatzó, i ara mateix 23 graus, bufa el vent de llevaig. Una altra càmera, la càmera de Palma, enfocada cap a la Serra de Tramuntana, també mostra aquests nígols que creixen, no passaran d'aquí, no deixaran precipitacions, 20 graus ara mateix amb un 72% d'humitat. I el darrer punt de contacte, anem a Menorca, en aquest cas la càmera de Mou, per veure que també han crescut algunes petites nigulades decoratives a l'interior de Menorca, també a punts del Llevant, 20 graus ara mateix, amb un 64% d'humitat, bufa el vent de xalà. Vinga, estem a l'espera d'un petit canvi de temps que vendrà en forma de nígols. Aquí tenim aquestes masses de nígols que esperam que visitin les illes, però ja seria en vista en aquesta pròxima nit. En la imatge visible del satèl·lit Meteosat observam aquests nígols a punts de Mallorca i de Menorca i el cel bastant més estirat cap a les Pitiuses. Vist en aquestes pròximes hores, el mapa isobàric previst per demà migdia ens mostra aquests petits canvis. Canvis que se formaran o que arribaran gràcies a la formació d'aquesta pertorbació que demà serà situada just damunt Còrsega, per tant queda una mica al límit l'arxipèlag, però sobretot Menorca i punts del nord de Mallorca encara entraran dins el seu radi d'acció. I per altra banda, les capes més elevades de l'atmosfera tindrem un embossament d'aire fred de fins a 20 graus negatius, ocupant pràcticament la totalitat de Mallorca i Menorca, no arribarà a tocar les Pitiuses, i a punts del nord de Menorca fregarà una petita bossa de 25 graus negatius. Això és bastant inestabilitat en aquesta època, per tant haurem de parlar de possibilitat de creixement d'algunes nigulades i fins i tot d'algunes precipitacions. Hem vist avui cap vespre encara no, increments dels nígols, això sí, aquests nígols que ara se formaven a punts de l'interior de Mallorca i que han repassat, tenen tendència a desaparèixer, quedarien petites pinzellades de nígols mitjans i alts i també qualque petit nígol baix, i se reforçaria el vent de llevaig, tant a Mallorca com a Menorca, i no tant cap a les Pitiuses. Pinzellades de nígols alts, però bàsicament sol en aquest sector, temperatures sense canvis, de tota manera les màximes avui han davallat un poquet a punts del nord de les illes. Previsió per demà, arriben els canvis, ho fan al dematí i sobretot a punts del nord de les illes. Poques clarianes, però tot i això a mesura que avanci el dematí se'n veuran algunes, però bàsicament ambient més gris, més tapat. A la meitat nord de Mallorca també punts de Menorca, amb possibilitat d'algunes precipitacions de caràcter feble, però no en descartaríem alguna de moderada. Més sol cap a mitjorn, de tota manera també se'n veuran alguns nígols. Alguns nígols sense precipitació cap a les Pitiuses i atenció al vent de component nord, moderat a l'estret nord d'Eivissa, també punts de la Serra de Tramuntana de Mallorca i a punts de Menorca. Serà entremestral i tramuntana, farà davallar les temperatures. Cap termòmetre per damunt dels 20 graus ni a Menorca ni tampoc a la meitat nord de Mallorca i amb prou feines entre 8 i 20 a les Pitiuses. Per tant, serà una davallada
significativa del termòmetre. Demà cap vespre ja s'obriran moltes clarianes cap a les Pitiüses, aquí el vent ja deixarà de ser de tramuntana, girarà a component oest i també ho farà a punts de Mallorca i de Menorca. Podria quedar qualque ruixada residual a punts del llevant de Mallorca, bé a punts de Menorca. El vent també se mantindria encara moderat a punts de Menorca i atenció a la situació marítima alterada en aquest sector. Les màximes també continuen a la baixa. En vista dissabte, el canvi de temps sembla que encara se mantindria. I se mantindria sobretot a punts del nord, no a les Pitiüses perquè faria bastant de sol, però atenció perquè se reforçaria el vent una altra vegada de component nord. Les temperatures mínimes de divendres a dissabte davallen, però les màximes dissabte se mantindrien més o manco, sense canvis, molt semblants a les de demà. Quedarien restes de nígols a Mallorca i Menorca, però vaja, ja en principi sense precipitació, i atenció a la tramuntana i en el mestral de Bellnou moderat, temporal marítim, sobretot a punts de la costa de tramuntana de Menorca. La previsió marítima demà, aquesta tramuntana que en principi començarà a bufar aquesta pròxima nit, cops de força 4 i fins a força 6 se preveuen en el quadrant de Menorca, també punts de Balears. Hi haurà maregassa a la costa de tramuntana de Menorca, ones que podrien arribar als 3 metres, també cap al nord d'Eivissa. I l'abans de previsió per aquestes pròximes jornades, diumenge quedarien restes d'aquest vent de component nord encara amb mala mà a Menorca, però bàsicament faria un dia de sol a les Pitiüses amb restes de nígols a Mallorca i a Menorca sense pluges. I a partir de dilluns i també de dimarts, la setmana que ve començaria de manera bastant més tranquil·la, amb pujada del termòmetre i amb moltes estones de sol. Dimarts pot ser qualque petita pinzellada de nígols, però vaja, en principi serien jornades radiants. Queda molt encara, ho anirem confirmant amb properes informacions i sobretot pendents del canvi de temps que arriba aquesta pròxima nit. I ho deixem. Thank you.